Sandra. Hola. ¿Sabes para qué te he llamado? Hola. A que ya lo sabes. Sí, espero que sí. Enhorabuena, enhorabuena. Muchísimas gracias. I a l'altre costat del telèfon estava ella. Així tenen la primera imatge de la reina de les festes. A esta enginyera agrònoma de 28 anys, amant dels esports i més encara de les falles, li toca a partir d'avui ser el centre de totes les mirades. Fallera de les de tota la vida, l'última a agitar-se i la primera a alçar-se per a la despertar, amb una virtut, ser una gran col·laboradora, i un defecte confés, ser extremadament perfeccionista. Amb un pare, ploró. Con lagrimita, yo sí. Pero no me he escondido para que no me viesen y ya está. Una mare predisposada. Estamos preparados, sí. Y el sempre present amor de iaia. Guapísima. Encima más guapa, ya no puedes pedir. Sandra reconeix que és cabuda com ella soles, de les que se'ls fica una cosa al cap i l'aconseguixen, i cert deu ser, perquè un dia va dir que volia convertir-se en la fallera major de València.